El diputat de Solidaritat Catalana per la Independència, Oriol Bertran, ha ofert aquest dijous una conferència al CRAC, malgrat que un grup feixista havia convocat una manifestació a les portes de l'edifici en contra de l'organització d'aquest acte, finalment no s'ha dut a terme cap protesta. La xerrada d'Oriol Bertran, titulada Els pressupostos de l'Estat propi, ha servit al diputat independentista per explicar quina seria la situació econòmica de Catalunya si aquesta aconseguís la independència. L'agenda tributària espanyola recapta 20.000 milions d'euros que es queda a Espanya, que destinen a les seves prioritats, però que no tornen mai més al nostre país. Per tant, nosaltres el que hem fet és recuperar aquests 20.000 milions d'euros i explicar què és el que podríem fer a Catalunya amb aquests 20.000 milions d'euros addicionals, que són aquests recursos que tindrem amb estat propi, i demostrar com podríem invertir en sanitat, invertir en educació, no haver de fer retallades, poder invertir en els sectors econòmics del país per poder sortir de la crisi. És a dir, passaríem d'una Catalunya deprimida des del punt de vista econòmic, com està en aquests moments, a una Catalunya rica, a ser un dels països punters de la Unió Europea. Segons Bertran, actualment el 40% dels impostos que paguen els catalans a l'Estat no tornen a Catalunya. En aquest sentit, Solidaritat defensa que l'única via per millorar la situació econòmica dels catalans passa per la independència. El Partit Popular, el govern del Partit Popular, com el del PSOE en el seu moviment, mai acceptarà deixar d'espoliar-nos aquests 20.000 milions d'euros, perquè els permet precisament que hi hagi una qualitat i un nivell de vida a Madrid i en d'altres comunitats autònomes que no hi ha a Catalunya. Per tant, evidentment, dins d'Espanya és una utopia la recuperació d'aquest espoli fiscal. És per això que nosaltres el que posem damunt de la taula i el que justifiquem és que només amb un estat propi, només amb la independència, podrem recuperar aquests 20.000 milions d'euros i, per tant, ser un país de primera. La conferència d'Oriol Bertran al CRAC ha reunit una quarantena de persones.